Els alcaldes de Reus i Tarragona, Carles Pellicer i Josep Fèlix Ballesteros, volen forçar una trobada amb el Ministeri de Foment a principis de l'any vinent. Aquesta decisió ve arran de la trobada entre els dos consistoris en què s'ha acordat exigir al ministre José Luis Ábalos Meco que es tirin endavant els compromisos d'infraestructures que es van acordar i que, segons els Balles, són irrenunciables, com són l'estació intermodal, la circulació de mercaderies per interior i els baixadors de Vallissens, Llevant i Ponent. Demanar, instar, exigir al Ministeri de Foment que tiri endavant aquest document amb els compromisos que vam adoptar els alcaldes i alcaldessa que vam signar. Engeguem ja la recta final de concreció amb el govern de la Generalitat i especialment concreció i exigència en el govern de Madrid. Reus i Tarragona segueixen treballant conjuntament amb els ajuntaments de Vilaseca, Cambrils i Salou per desencallar la situació ferroviària i donar protagonisme a la regió. Abans de finals d'any, els Balles volen haver-se citat amb la Generalitat i enviar un document oficial al Ministeri. Això serviria per donar credibilitat als potencials de la zona i avançar en un projecte que, segons els alcaldes, és clar i ferm. Són 500.000 habitants que esperen resoldre una situació que porta molts anys de dificultat amb les infraestructures. Tenim els tres clars aspectes d'aquesta situació: unitat, projecte i fermesa. Els ajuntaments esperen una resposta satisfactòria del Ministeri, que porti a l'execució els projectes amb compromís de voluntat política i així trencar amb la manca de sensibilitat amb la zona.